Benvinguts al Joc Interior. Avui us comparteixo la conversa que vaig tenir amb la Montse Cascalló, psicòloga esportiva, amb una mirada molt potent sobre el paper de l'entrenador, la família i la confiança en el món de l'esport. És una entrevista plena de claus pràctiques de com distingir, per exemple, l'autoexigència de l'excel·lència, de com marcar-se objectius que siguin realistes, de com entendre que hi ha darrere d'un esportista i l'ecosistema que el cuida. Crec que us pot aportar molt de valor tant si sou esportistes com entrenadors, com famílies. Us deixo amb l'entrevista. Que la gaudiu. Moltes gràcies per estar aquí, Montse. A tu, Núria. És un plaer tenir-te amb nosaltres i, bueno, si et sembla bé, comencem i m'agradaria molt començar perquè ens expliquis com has acabat sent psicòloga de l'esport i també coach professional certificada, una enginyera química. Bueno, és una història una mica llarga, no? Però, bueno, per qui la vulgui escoltar, jo sí em vaig formar com a enginyera química a l'IQS, però sempre explico que jo tenia un passat anterior. I el meu passat anterior és que jo jugava a basquetbol i als 16 anys ja estava entrenant, ja entrenava equips, o sigui, compaginava el que era entrenar amb jugar. De fet, vaig estar entrenant equips fins que tenia 24 anys, que és quan va néixer la meva filla petita, i després de més anys vaig tornar a entrenar. Clar, quan jo vaig estudiar, vaig anar cap al món de l'empresa. De fet, ja és el primer tema una mica impactant perquè encara que jo vaig estudiar enginyeria química vaig entrar a treballar a IBM, que és una multinacional de la informàtica. I allà vaig estar 20 anys, més de 20 anys, els primers fent d'enginyeria de sistemes informàtiques, temes de xarxes, comunicacions, tot això, i després ja com a marketing manager. Llavors, una cosa que a mi ja em cridava molt l'atenció quan estava treballant a IBM és veure gent que tenia una gran capacitat intel·lectual per resoldre problemes complexos, però quan tenien que portar un equip de persones, ostres, doncs no aconseguien treure res d'aquella gent. És més, a vegades els hi amargaven la vida, no? Clar, no ho sé, potser la meva vessant d'haver estat entrenadora i haver portat equips, d'alguna manera, em feia fixar-me en això. I això és una cosa que sempre em va cridar l'atenció. Llavors, en un moment determinat d'IBM, a més, un moment en què el meu marit li assignen un coach. I dius, uau, li assignen un coach de desenvolupament d'habilitats directives. I jo li pregunto, però bueno, un coach què és? I això estem parlant de fa anys. Sí. Perquè ara els coaches s'han com proliferat, no? No, estem parlant de l'any 2006 o alguna cosa així, 2006. Que d'això també m'agradaria parlar. Perquè, clar, hi ha molta confusió sobre què és un coach, quina és la funció d'un coach, què és diferent d'un psicòleg. Correcte. I una miqueta parlar també de la professionalitat, no? D'aquesta professió que moltes vegades, doncs, bueno, hi ha persones que s'autoanomenen coach, potser no estan certificades, no han passat per un procés de formació, uns exàmens, unes revisions, no? Doncs, seguint una mica el que t'estava explicant, doncs ell té una molt bona experiència de coaching, de desenvolupament d'habilitats directives, que és un dels llocs on s'aplica el coaching, i jo li dic, però bueno, això del coaching què és? Perquè jo venint del món de l'entrenament esportiu, per mi un coach és un entrenador. I m'arriba aquest gusanillo que diuen els castellanoparlants, no? Què és això del coaching? I m'apunto a una primera formació, al Fundamentals d'Augere, una introducció al coaching. I vaig allà i uau, allà descobreixo eines per tractar amb les persones, especialment per a les persones avui en dia, l'escolta, una sèrie de coses que dic, uau, això és fantàstic. I decideixo continuar tota la formació. Faig tota la formació en coaching, però jo encara estava treballant a IBM. Trobes una mica la resposta a la problemàtica que havies detectat en els líders empresarials. Exacte. Veig allà moltes eines que servien per posar aquest lideratge d'una manera que fos productiu i que tingués sentit. Llavors, segueixo a IBM, però hi ha un moment que per circumstàncies vàries que passen allà, doncs al final decideixo sortir com a coach. I quan vaig com a coach, que ja és un salt important, perquè clar, després d'estar treballant en una multinacional, amb un sou més o menys elevat, molts anys, doncs agafes... És un repte, és un gran repte. I dic, bueno, si començo a treballar com a autònoma, té que ser en alguna cosa que a mi em doni molta energia, no? I llavors, clar, què faig? Doncs dic, sortiré com a coach esportiva i és una decisió que faig. Ho vas connectar així perquè sí? O què et va fer connectar amb l'esport, el coaching? Em va fer connectar primer, que en aquells últims anys jo havia tornat a entrenar. Havia entrenat de jove i havia tornat a entrenar. I a més tenia una filla que jugava a basquetbol, que era adolescent. Llavors jo què m'estava donant compte? Primer,
que els nanos i els nois i les noies havien canviat i que els sistemes d'entrenament que servien en un moment, inclús que eren molt més d'un lideratge molt més efectiu que el que veia a l'empresa, tampoc ja no funcionaven. Però hi havia entrenadors que encara els estaven fent servir. Sistemes molt autoritaris, no? Però això encara avui en dia. Sí, jo t'estic parlant, això encara existeix, però avui en dia han passat coses que ja t'explicaré, però hi havia una consciència en el món occidental, perquè no tot el món és així, de que les persones necessiten ser escoltades i respectades. I els jugadors i les jugadores ho estan començant a demanar. I això volia dir que els entrenadors tenien que entendre això i tenien que entendre també altres aspectes com motivacionals o coses que mai havien tingut que necessitar. Es deia que tenies que venir de casa, amb aquestes coses sabudes ja i apreses i treballades, no? Es portaven com innates. Exacte, com ja estava allà. Llavors, començo a treballar en el món esportiu i aquí passen dues coses. Primer, va ser una idea una mica agosarada, perquè, clar, com jo venia també d'estar màrqueting a IBM, faig una mica prospecció de mercat i diu, uau, sols n'hi havia una persona, que era... Coach esportiva. Exacte, a Madrid, no? A l'Iva Rondo, que venia del Real Madrid, i ella està a Madrid i en el món del futbol. Sí. I dic, ostres, aquest mercat, una de dos. O no existe o a desarrollarlo. I així va ser. Vinga, doncs anem a tirar endavant. Llavors, allà faig diverses coses. Per una part, jo veig que necessito més eines per treballar. Llavors, vaig anar a l'Institut Gestal, vaig fer formació en PNL, en programació neurolingüística, i una mica més endavant vaig fer també el màster de Psicologia de l'Esport a Bellaterra. I després, per una altra part, vaig començar a contactar amb alguns que estan començant en coaching esportiu i vam fer ACECAT, que era l'Associació de Coaches Esportius catalana. Després vam conèixer el que era l'associació, una que s'havia creat a nivell d'Espanya, que era ECODE, i ens vam integrar a ECODE. Va haver un moment amb moltes ganes, però va ser un espai que no va prosperar amb els anys. La gent estava allà i deia, ostres, però si estic fent una feina per l'associació, tinc que cobrar. I dèiem, home, això és una associació, és un entorn sense ànim de lucre. Va funcionar 5 o 6 anys i la cosa es va desintegrar, o sigui que ara no existeix ja CECAT, no? Però bueno, jo vaig seguir amb el tema del coaching, vaig entrar a l'Institut Gestal, jo primer com a alumna, formació de PNL, exacte, però després ells me van dir, ostres, tu estàs en el món de l'esport, aquí fem una formació de coaching genèrica, que ens agrada tocar una mica diferents tecles, podries fer la classe de coaching aplicat a l'esport. Vas crear una formació magnífica, l'entrenador emergente. Clar, o sigui, de fer una primera classe em van donar l'oportunitat de crear una formació que va funcionar molts anys. De fet, va estar 12 anys funcionant. Tenies grans col·laboradors. Exacte, érem 6 professors, n'hi havia coaches, n'hi havia algun psicòleg de l'esport, i era una formació adreçada a entrenadors, a donar-los eines del món del coaching, del món de la psicologia de l'esport. I entrenadors de tot tipus. Exacte. Qualsevol disciplina esportiva, individual i col·lectiva. Sí, n'hi havia entrenadors ja no sols de disciplines d'esport individual equip, sinó inclús de diferents categories, perquè vam tenir des de seleccionadors nacionals fins a nanos joves que estan començant a entrenar. I això és molt interessant perquè n'hi ha entrenadors que encara que són grans entrenadors, ells sempre estan aprenent i probablement per això són grans entrenadors. Després n'hi ha entrenadors que estan començant i busquen eines i després n'hi ha una gran quantitat d'entrenadors que pensen que ja ho saben tot i per a què me de formar de nada. O pensen que la formació és eminentment tècnica i tàctica. Sí. I que tota aquesta àrea potser encara està una mica desconeguda i jo crec que no entenen encara el gran impacte que pot tenir en el seu rendiment i en el rendiment dels seus esportistes. Això també és una gran realitat. Formar-se en això. Clar, probablement molts d'aquests entrenadors van quan s'han donat una patacada, no? Amb un equip o un jugador que era un bon jugador i amb ells no ha funcionat o coses d'aquestes. Llavors, clar, el primer que hem de tenir en compte és que en el món de l'esport hi ha com 3 grans àrees que hem d'atendre de l'esportista. Una d'aquestes àrees és la part tècnica, la tècnica i la tàctica de l'esport. I aquest és l'espai d'expertís dels entrenadors, d'acord? I és específic de cada esport, perquè és diferent entrenar futbol que entrenar tenis, que entrenar handball o natació. Després hi ha una altra d'aquestes 3 potes, que és la preparació física. La preparació física, avui en dia, abans no, però avui en dia
Probablement la majoria d'equips ja tenen un preparador físic i els esportistes ho saben, però allà no solament hi ha aquesta preparació física a part que fan els esportistes a part d'una edat, no? Sinó que n'hi ha tot el treball i la càrrega física que es fa davant dels entrenaments. Sí. Però inclou també una part, que és el famós entrenament invisible, que són aquests hàbits, aquestes coses que fa l'esportista fora de l'espai d'entrenament, per això es diu invisible. Descansar, menjar... Exacte, fonamentalment el descans i l'alimentació. I són dos grans àrees, especialment el descans, perquè avui en dia tenim els nanos amb el seu mòbil fins a les tantes de la nit, dormint 6 o 7 hores, després no rendeixen ni a l'escola i tampoc a nivell esportiu, no? Exacte. Això és un tema que s'ha de treballar i és un tema d'hàbits. I després l'altra part, encara la més desconeguda, són tots aquests factors psicològics i emocionals que intervenen en l'esport, no? I aquí la gent diu, clar, és que treballant, això és important per ser un gran esportista. A veure, treballant solament els factors psicològics i emocionals, no seràs un gran esportista, necessites treballar els 3 aspectes. Però aquests aspectes moltes vegades fan la diferència. Quan solament treballes la part tècnica o tàctica i la part física. Llavors, el que treballa aquests aspectes mentals té una diferència. Jo sempre dic que una de les raons per les quals jo no vaig tenir una carrera professional com a esportista més llarga és perquè només vaig treballar la part tècnica, tàctica i física. La part mental no la vaig treballar en absolut. Clar, perquè ja primer hi ha una cosa molt important, com és la motivació, que és la motivació. Al final, la confiança. Jo crec que és més temes de fortaleses, d'on poses el focus i tot, que no la motivació en si. Perquè a mi m'apassiona el meu esport, igual que m'apassionava abans i m'apassionarà sempre, suposo, no? Clar, però aquí, quan parlem de la motivació, és tenir l'energia suficient per dedicar totes les hores i les energies que posa un esportista entrenant, a més dels partits, no? Llavors, hi ha diversos entorns, tu ja has començat a tocar un molt important, és l'autoconfiança. L'autoconfiança probablement és el factor número 1 que es treballa des de la psicologia i el coaching esportiu, no? Per què? Perquè un esportista que ho fa bé, que en el seu equip és un bon esportista i ell es sent que és bo, arriba un moment que un altre equip de més categoria li diu, ostres, vine a jugar aquí. Llavors, ell passa a jugar a un equip en què tots juguen bé, on ell ja no és el millor. I en aquest entorn comença a perdre la confiança en si mateix, perquè es veu que és un espai on té que aprendre noves coses, no? I aquí normalment hi ha una pèrdua d'autoconfiança. De fet, l'autoconfiança ha d'estar connectat a les pròpies fortaleses. Totalment. També hi ha un tema molt important d'expectatives. Evidentment. Jo crec que s'ha d'anar molt de compte quan estem formant un jugador què li diem que ha d'arribar a ser. Perquè, esclar, potser et poses un nivell tan alt que mai és suficient. Ni que siguis important, ni que ho facis molt bé, mai arribes al nivell que tu t'han posat d'alguna manera. Aquí entra el problema de l'autoexigència. L'esportista que creus que d'alguna manera hauries de ser. Clar. No, aquí has tocat un altre tema, que és l'autoexigència. O sigui, parlem de 2 conceptes i això és un tema que es treballa a coaching a vegades, que és el de les distincions. 2 paraules que són similars però són diferents, no? Llavors tenim l'autoexigència i l'excel·lència. Són 2 paraules, 2 conceptes que coincideixen en què? En que els fan seus les persones que volen assolir grans objectius, perquè tenen aquest benefici, anar a assolir grans objectius, a desenvolupar-te, a posar energia per grans reptes, d'acord? Ara, en què es diferencien? Clar, l'autoexigència té una contrapartida, que és què passa quan no aconsegueixo el resultat, o no l'assoleixo a temps o faig errades? Doncs llavors apareix una part emocional molt negativa. Apareix la frustració, perquè jo tenia unes expectatives, no s'han complert. I aquesta frustració, que moltes vegades acaba connectant inclús amb sentiments de culpa, ostres, que no he fet suficient esforç, no ho he fet prou bé, estic fallant. A l'entrenador, als pares... Al final, on porta? A l'equip també, a les companyes. No estic fent tot el que hauria de fer, no estic aportant tot el que hauria d'aportar a l'equip. Doncs tots aquests pensaments i emocions porten al final que moltes vegades molts bons esportistes, o com diu esportistes, és una persona que toca un instrument o fa qualsevol altra àrea, de dir, mira, és que
ho deixo. Potser que em dediqui a una altra cosa. Exacte. I moltes vegades la gent abandona. Abandona per què? Perquè està experimentant molta emocionalitat negativa en vez de gaudir. Llavors, què és l'excel·lència? L'excel·lència, ja hem dit, que també és per persones que volen aconseguir grans objectius, però davant de l'errada, fa una mirada diferent. Sí. Evidentment que té un primer moment que es sent malament. No Ningú t'agrada. se sent bé, clar, quan fa errada. Però Però ho després saps diu... transformar. Exacte, dius, però què hi ha après d'això? La fa servir com un espai d'aprenentatge i això és superimportant per a un esportista, perquè dius, bueno, què hi ha après? Doncs la propera vegada, diferent. Sí. És a dir, utilitza-la. Jo sempre aquí explico el mateix, Núria. Mira, els nens petits, quan aprenen a caminar, que tenen un anyet, algun una miqueta menys, no? I es posen drets i comencen a fer una passa i es cauen al terra. Però què fan? Pensen, quin desastre, jo no serveixo per caminar? No. Per sort ningú nen pensa això. Segueixen provant. Potser es tornen a caure una segona vegada, tercera, fins que al final aprenen a caminar. D'acord? Però és curiós com l'entorn, quan els nens són tan petits, tothom anima el nen a que continuï intentant. I en canvi, a mesura que van creixent els nens, cada vegada l'entorn va dipositant més expectatives. Sí, Inclús no, això, Núria, perquè més hi ha pares... correccions. Sí, fica més correccions, però hi ha pares que són molt autoexigents de petits i això fa persones que són molt autoexigents perquè ho venen après des de molt petitons. Però és veritat que, per exemple, per un esportista i quan va cap al rendiment és un dels aprenentatges més importants que fer. I això també té a veure amb els objectius que jo em poso o els objectius que els entrenadors posen als jugadors. O sigui, podem tenir objectius a llarg terme, visions, somnis de que jo arribaré a participar en aquell campionat, que guanyaré això. I això és perfectament vàlid perquè aguanta la nostra motivació. Però a curt hem de treballar en objectius que siguin realistes. Són els famosos objectius SMART, molt concrets i que depenguin del jugador, del seu focus i de la seva energia. Clar, quan un entrenador diu no, el nostre objectiu és quedar entre els 3 primers a la primera ronda. Aquest objectiu, com a objectiu a curt termini, està mal posat, perquè no depèn de tu quedar entre els 3 primers. No? És que no juguen els altres. També és molt important, no? Clar. Això de treballar sobre el que controlem i deixar de posar focus en coses que no controlem. En coses que no controlem. Tu no pots controlar ni lesions que pots tenir, ni com jugaran els altres equips. Això no és controlable per tu. Llavors, per un objectiu a curt termini no està bé. Què pot ser un objectiu a curt termini? Ostres, doncs que aprenguem a atacar d'aquesta manera, que siguem capaços de fer això, de que si sortim i ens treuen 10 punts d'avantatge d'entrada, no ens desanimem. Perquè totes aquestes coses sí que depenen dels jugadors i dels aprenentatges que fem i del nostre focus. I això poden ser, perquè de fet aquests objectius a curt termini són els que donen més garanties d'assolir a la llarga els objectius a llarg termini. A més, aconseguir objectius a curt termini també et motiva, perquè has aconseguit una fita. Llavors tens l'energia per anar per una altra. Els objectius a curt termini serveixen per moltes coses. Serveixen per això, serveixen per guanyar confiança, perquè dius, ostres, quan jo m'hi poso en una cosa ho aconsegueixo i avanço, i són la gran eina. De fet, és molt interessant perquè n'hi ha tota una teoria de la motivació que es basa en el treball en objectius. Aquesta teoria surt d'observar els esportistes, perquè en el món de l'esport es treballa en objectius. A vegades més bé o a vegades més malament, però es treballen objectius a llarg termini i a curt termini. Però clar, són objectius que tenen sentit per l'esportista, que ell se'ls fa seu. I llavors van dir, ostres, si això va tan bé, ho posarem al món de les empreses. I les empreses van començar a treballar en objectius. Ara, es van descuidar una cosa. Els objectius els posaven els directius dels seus treballadors. Llavors, quina motivació pot tenir per un treballador un objectiu que ell no el considera que valgui la pena per ell mateix? Que no s'ha co-construït. Exacte. I a més, moltes vegades, inclús objectius que no són smarts, que no depenen sols. O que no són realitzables. Exacte. Que no són realistes. Uns objectius. Sí. Hi ha una cosa, una teoria teva que m'encanta i que jo la faig servir, que és la del magical ratio. Bueno. Perquè trobo que és una de les àrees en les que més fallem, en general. No? Sempre ens fixem en les coses que fem malament o que fan malament els nostres esportistes,
els nostres fills també, els pares. Clar. I trobo que és molt important que ens la puguis explicar perquè les persones que ens estiguin escoltant entenguin com d'important és que també posem focus en el que fa bé i ho comuniquem. Mira, t'explicaré i el primer que et diré és que no és una teoria meva, el Magical Ratio ve dels americans, de tota una sèrie d'entrenadors esportius, de gent jove i psicòlegs que es van posar a pensar coses que tenien que fer de manera diferent per no tenir tanta pèrdua de bons esportistes que els abandonaven. Llavors, el Magical Ratio consisteix en tenir una manera adient de comunicar. I aquest Magical Ratio és el 3-1, el 3-1, però ho explicaré bé. Jo sempre dic, nosaltres necessitem que els esportistes estiguin en progressió contínua, estiguin aprenent, però amb una bona autoconfiança, perquè la manca d'autoconfiança és el que fa que un esportista que fa molt bé els entrenaments faci un desastre de competicions, fonamentalment. Pren les decisions tard, no s'atreveix a fer-ho, el que sigui. Llavors necessitem els esportistes amb bona autoconfiança, però en progressió. Llavors, coneixem tots persones d'aquestes que tenen una autoconfiança, prova de bombes, que dic jo, que si estem en un esport d'equip li dius, escolta, és que això, ja, és que me l'han passada tard, és que amb aquesta manera de jugar és que la pilota rellisca. Vull dir, poden dir qualsevol cosa. Aquí també s'ha de fer un treball amb aquests esportistes. Exacte. Perquè poden afectar negativament la dinàmica de l'equip. De l'equip i la seva, inclús la seva, perquè són esportistes que sí, tenen molt bona confiança, però progressen poc, perquè com ja consideren que ells ho fan tot bé, doncs ahí estan. D'acord? Ara, en l'altre extrem de l'espectre, tenim molts esportistes que estan sempre mirant el que tenen que millorar. Ostres, he de millorar amb això, m'he d'esforçar amb això, amb l'altre. Amb un focus tan gran en la millora que s'obliden de les seves pròpies fortaleses. Llavors, vist això, tu com a entrenador, perquè clar, això ja és un missatge pels pares també, però inclús com a entrenador i després com propi esportista, tu dius, a veure, quin tipus de missatges dono? Perquè si jo tot el dia els dic, és que ho feu superbé, sois los mejores del mundo, això està superbé, al final els tindràs tots aquí. I si tot el dia estàs treballant i mai els hi dones un feedback de reconeixement d'allò que fan mal, del que estan fent bé i solament estàs treballant les àrees de millora, els tindràs tots allà. Llavors tu dius, vale, doncs què fem? I la gent diu, bueno, fem un 50-50, no? 50%, una cosa que fas bé i una àrea de millora, i vamos així. Però el més interessant és que s'han fet treballs de recerca per quin és el mix més adient. I aquest mix és el Magical Ratio, que és el 3-1. És a dir, un esportista i també un treballador, un professional que està en un nou espai i que té un moment de pèrdua de confiança, té que estar amb un ràtio del 3-1. Això amb adults, Atenció. 3-1 significa que per cada feedback negatiu n'hi han d'haver 3 de reforç i de positius, correcte? Sí, però fixa't que tu ja m'has dit un feedback negatiu. Feedback de correcció. Clar, què és el que necessitem? Això no ho has fet bé. Per una àrea de millora. És a dir, nosaltres tenim la persona té que estar connectada a coses que fa bé, que algunes poden ser tècniques, però altres, per exemple, si estem parlant del món de l'esport, ostres, és un nano que és molt disciplinat o que sempre ajuda els seus companys o que sempre posa bon humor. Qualsevol cosa, totes aquestes coses, que la persona estigui connectada a això i llavors demanar-li una àrea de millora, focus. I això també té sentit en una cosa. Els entrenadors acostumen a demanar moltes coses. Clar, si a un esportista li demanes moltes coses, es dispersa. Es dispersa perquè ja no sap què té a treballar. S'ha d'establir una prioritat. El teu tema és prioritzar. Exacte, i aquesta és la teva responsabilitat com a cap, com a entrenador. Primer aquest tema, i quan ho assoleixi, felicita'l, perquè hem de felicitar la consecució dels objectius. Però els entrenadors, clar, tu ara ho tens molt clar perquè ets psicòloga de l'esport i tens una llarga trajectòria professional i tens una experiència a les teves esquenes en aquest àmbit, però els entrenadors com poden formar-se? Perquè això no és només que ara nosaltres ho diguem aquí i vale, demà ja ho sabré fer. Ells necessiten una preparació per ser capaços de comunicar-se i de relacionar-se així amb els seus esportistes. Què han de fer? Els entrenadors, primer, tenen que començar a entendre i estan entrant, a poc, que igual que un dia es van tenir que ficar al cap que la preparació física era important, la preparació psicològica és important. Però no només cal l'esportista es prepari psicològicament, ells també. Clar, perquè al final temes com l'autoconfiança dependran del que estàvem dient. Quin tipus de missatges se'ls dones tu als teus jugadors?
Si estàs tot el dia dient-li el que han de millorar, no estàs donant uns tipus de missatges que fomentin tenir uns jugadors en confiança. Però és que potser l'entrenador tampoc té confiança. En ell mateix. Perquè, clar, és el tema de la confiança no només passa amb joves. Quants adults trobem en el nostre dia a dia que no tenen confiança? Clar, però l'autoconfiança és un tema important perquè per tots. Et fa aparèixer la por a l'errada. Sí? I jo sempre dic, en l'esport, i ara parlem de l'esport, un tema clar de veure quin és l'impacte de la manca de confiança. Jo sempre dic, mira, la manca de confiança en un esportista intervé a diverses coses. Primer, pèrdua del to muscular, que ara explicaré el que és. Després, presa de decisions dubitativa i lenta. I després, no fer i deixar que facin els companys. Tres temes. En joc d'equip, passar la pilota. Exacte. Clar, què és això del to muscular? Que hi ha gent que ho coneix i gent que no. El to muscular és el grau de tensió dels nostres músculs. Quan un jugador de basquetbol tira, doncs té que tenir un grau de tensió per fer un moviment correcte i que la pilota no quedi curta o quedi massa forta i baixi llarga, a part de la precisió en quant a l'orientació. I això té a veure amb la tensió dels nostres músculs. Per sort això no ho pensem, això ho fem directament i com més hagis entrenat, millor ho fas. Què passa quan hi ha por a fallar? Per exemple, jo què sé, un jugador d'ACB que ha tirat 50.000 tiros lliures, però ara és aquell tiro lliure que si el fiquen o si el fallen guanyaran o perdran el partit. Llavors apareix la por. I si apareix la por... Però és que apareix en situacions més ràpides, perquè clar, el tir lliure és com que tens molt temps, no? O el penal, no? Tens com molt temps per dir, mare meva, que tinc la responsabilitat que tinc, no, ara mateix, però... Depèn del que pensis. En situacions ràpides també passa això. També hi ha aquests dubtes, aquestes pors, aquests, no? Tiro agarrotat, perquè no estic segur i no estic confiat, o he iniciat una jugada, la inicio i a mitja jugada dubto. Que aquesta és una altra de les grans errades. Aquesta és l'altra cosa, però fixa't el to muscular. La gent diu, però tant és així, dic, sí, mira, el més fàcil és pensar en els alpinistes, no? En els que pugen muntanyes. Els alpinistes, quan pugen muntanyes, a vegades tenen que passar per passos molt estrets. O no tan estrets, potser és un pas que fa 2 pams, que pot passar perfectament. Però, clar, hi ha un precipici a un costat i un altre precipici a l'altre. Què passa quan un esportista, un alpinista, i a alguns els hi passa, li entra la por. Entra la por de, ostres, i si em caic, què? No hauria de per què caure, perquè el pas és suficient. Si entra en por, saps el que li passa? El que ells diuen la moto. I la moto és que comença a tremolar, és que realment li tremolen les cames. I realment es podria caure aquest alpinista perquè les cames li tremolen. Això, que és molt obvi allà dalt, a un altre nivell també passa a qualsevol esportista en qualsevol esport. I això és la pèrdua de to muscular que porta. Però després era el que tu deies. Sobretot en esports de pista petita, i és igual que sigui el bàsquet, que el handball, que el que sigui, que el futbol sala, però inclús els de pista gran. L'esportista al final té que prendre decisions i les té que prendre ràpid perquè depenen del moment. Si ell dubta perquè no està segur, aquesta mil·lèsima de segon ja ha passat. El jugador de bàsquetbol que tiro o no tiro? Doncs quan tira ja està la mà del defensa davant. O quan tira, ostres, ja no està tan clar. D'acord? O quan passa aquella passada i llavors fa una errada. I com fa errades, la seva manca de confiança se retroalimenta i és com una bola de neu. A part de la tercera cosa que hem dit, que és que al final, pues mira, mejor no hago nada, le paso la pelota al otro i ara, llavors, clar, l'altre jugant 5 contra 4, no? Però l'entrenador, que et deia, no?, que està en una posició de lideratge, que és una posició de molta solitud, de molta responsabilitat, de moltes pressions. També ens passa, i això ja ha costat a nivell d'esportistes, però també passa que ostres, com haig de jo trucar a un psicòleg o un coach esportiu i dir-li que tinc por, i dir-li que no confio en mi i en les meves pròpies decisions, i dir-li que no sé com fer les coses, perquè encara hi ha molt tabú. O sigui, encara hi ha molt... Sí, o sigui, jo crec que a l'entrenar tothom està d'acord amb que s'ha d'entrenar per ser millor. Tothom està d'acord amb que s'ha de fer córrer i s'han de fer peses per estar fort i guanyar resistència cardiovascular. Però, ostres, encara hi ha certa resistència a entendre que també t'has de formar i t'has d'entrenar a nivell mental per ser més potent. Clar. Bueno, aquesta és una realitat dels entrenadors
Jo el primer que els diria als entrenadors és que el treball amb un coach o el treball amb un psicòleg esportiu parteix sempre de la confidencialitat. Per tant, si a tu el que et fa cosa que no hauria de fer és que algú sàpiga que jo estic treballant amb un psicòleg, primer, ningú té per què saber-ho. Això és molt important. Després, igual que tu vols que els teus esportistes estiguin en millora contínua, pensa que tu també hi ha coses que necessites revisar. Perquè potser, amb la teva bona voluntat, perquè no crec que cap entrenador faci coses perquè vagi mal, amb la teva bona voluntat, allò que estàs fent, que de fet ho has après perquè és el que feien altres entrenadors amb tu quan tu jugaves, doncs no és el més adient. O no és el més adient ara amb els esportistes d'ara. Llavors, tenir una veu externa que et faci reflexionar, que et doni petites eines, és molt útil. Llavors, els entrenadors que han treballat amb un esportista i amb un psicòleg esportiu, moltes vegades el que fan és acaben demanant un psicòleg esportiu en l'equip. Ja no sols per a l'esportista, sinó per a mi. Clar, ara me'n recordo l'altre dia que em parlaven, per exemple, a la ràdio, i em deien, clar, és que parlàvem de la mort del doctor Miñarro i de com podia haver afectat els jugadors. I diuen, clar, i com ho portaran aquests jugadors ara? És un tema tan impactant, no? I a més ara ja no tenen psicòleg esportiu al primer equip del Barça, perquè quan va venir el Xavi el va fer fora. I jo vaig dir, val, tu solo saps que no hi ha un psicòleg esportiu, però tu saps el que sap el Flick? Quina formació ha tingut aquest home? No ho sabem. Potser ell té eines, s'ha desenvolupat. De fet, és un bon entrenador. Si és un bon entrenador, és probable que ell s'hagi treballat. Probablement sap com té que gestionar aquests moments d'una emocionalitat alta dels seus jugadors. I han fet coses. Molt interessant, perquè avui a la tele sortien les tires, no? Los jugadores del Barça tienen que jugar un gran partido contra el Benfica bajo shock emocional. Primera. I a continuació, Flick dice, mis jugadores están preparados para jugar el partido. Llavors, què passa aquí, no? Això és la nostra visió externa de titular. Però és veritat que hi ha molts entrenadors, grans entrenadors, que sí que s'han format i que sí que ells tenen un psicòleg de l'esport, que és probable que el senyor Flick, i dic és probable perquè no ho conec en aquest cas, pugui tenir un psicòleg de l'esport que hagi treballat i que en moments determinats, com ell és alemany, estarà a Alemanya i ho farà virtualment, parlar amb ell, oye, tengo esta situación, ¿qué hago? O pienso hacer esto, ¿cómo lo ves? Vull dir, una persona a la que li pots consultar. Exacte. En situacions més retadores. Una persona de confiança. Sí, perquè aquí has entrat una cosa molt important i és la cosa també per les que a vegades el coaching funciona molt bé i no tant alguns espais de psicologia, que és entre aquesta persona, aquest esportista o aquest entrenador i el psicòleg o el coach s'ha d'establir un espai de confiança. Si no hi ha aquest espai de confiança, deixa-ho córrer, perquè és que realment no en trauràs res. Ja pots tenir el millor coach o el millor psicòleg. No en trauràs res. Que si no li dius tota la veritat... I llavors, l'avantatge del coaching és que, per exemple, els coaches que potser tenen menys coneixements, però han desenvolupat més les tècniques d'intervenció, coneixen més com generar un espai de confiança, com escoltar bé l'altra persona, com portar la presa de consciència, que evidentment són eines que necessiten també els psicòlegs, però que alguns les tenen i altres no. I aquí és el que tenim perquè el coach funciona moltes vegades, perquè genera aquest espai de confiança que permet a l'altre prendre consciència. Però un coach ben format, perquè ara tothom és coach. Sí, allò que comentava al principi una mica, que hi ha com certa confusió de què és un coach, què és realment el coaching. Bé, al final l'important és que hi hagi una formació al darrere. Una formació seriosa, Núria. Diuen que són coach i no sé si ho són ni si s'han format i això que dius tu, quin tipus de formació han tingut. Clar, el primer que tenim que veure és que la formació en coaching no pot ser una formació teòrica sol. I això és molt important, o sigui, no la pots adquirir ni perquè un te da leccions i tu escuches, ni perquè ho llegeixes en els llibres, perquè el coaching és la manera d'intervenir, de generar confiança, d'escoltar, de portar la presa de consciència, de donar feedback, d'acord? Llavors, una formació en coaching com Déu mana té que tenir una part, evidentment, d'aprendre aquestes tècniques, però també de practicar-les. I tens que tenir darrere una organització, com és el cas de la ICF, que per certificar un coach demana
no solament que aquell coach hagi fet una formació, sinó que demana que després li enviï unes sessions per veure com ho ha fet aquell coach. És a dir, està avaluant d'alguna manera la seva manera d'executar el coaching. Unes sessions mínimes per accedir a les acreditacions, a l'avaluació de la sessió, l'examen. Exacte. I una cosa que m'agrada molt i que és molt important, que és la formació contínua. Clar. No et certifiques en coach i ja està. Ja no has de renovar-te, ja no t'has de formar més, sinó que t'exigeix una formació continuada i una renovació de la credencial. Clar, això és important, primer per què? Perquè el coaching, a nivell d'hores de formació bàsica, no són moltes. Llavors, aquesta formació el que fa és incrementar el número d'hores, però a més fa que estigui sempre connectat. Això, en professions d'ajuda, ja és normal. La majoria de psicòlegs estan en formació contínua. No perquè els hi demanin, però ho saben, que ara necessito fer això, o formar-me en aquesta teràpia, o recordar aquestes coses. Gent que està a l'acció social, doncs també està en formació contínua, i els mestres, les escoles els hi donen. És a dir, la gent que està treballant amb persones necessita estar d'alguna manera, entre altres coses perquè les persones canvien. I tu tens que veure com canvien les persones, com me puc acostar millor, quines tècniques funcionen. Noves, i més avui en dia amb tot el tema de la tecnologia, de la intel·ligència artificial, hi ha unes tècniques que jo quan em vaig formar o quan vaig fer la formació inicial de coaching no existien. És que no existien, literalment. Clar, si jo no estic al dia, jo no em formo i em vaig renovant, em quedo amb un coaching obsolet. Clar. Soc una professional que no està al dia. Tu has dit el part de la intel·ligència artificial, que té moltes connotacions, moltes ètiques també, però després també hi ha tota la progressió que està fent la neurociència. O sigui, des del moment que van començar a disposar d'escàners cerebrals i de ressonància magnètica i tu pots veure com funciona el cervell, no com abans, que el que feien, mira, aquesta persona tenia esquizofrènia, doncs quan es moria obrien el seu cervell per veure quines alteracions tenia, perquè és que no podien fer d'altra manera, no? Però ara no, poden tenir un cervell d'una persona en funcionament mentre està desperta i tal, i veure quines parts s'activen i com funciona. Llavors això ens porta un coneixement del funcionament de la ment humana, que la ment és el producte del nostre cervell, no? Que abans no teníem. Llavors tot estar alerta de tots aquests coneixements ens permet, moltes vegades, intervenir millor i ajudar les persones. Que al final és el que volem, ajudar les persones a que aconsegueixin els seus propis objectius i fer-ho d'una manera que és l'única, que és que es sentin partícips de que ells són la part fonamental. Tu els ajudaràs, els acompanyaràs més que ajudaràs. Els acompanyaràs a assolir aquells objectius que són els que ells volen, que a vegades tenen que revisar, perquè a vegades diuen vull això, però en el fons el que vol, en el fons hi ha una altra cosa. Això surt en un procés de coaching. Clar. O sigui, hi ha moltes persones que et venen amb un objectiu i al cap d'unes sessions ells se'n donen compte que aquells objectius que creien que tenien no eren els que realment tenen. I això també és molt bonic, no? Perquè aquestes persones acaben al final caminant el camí que volen caminar. Clar, és una part important, Núria, és molt important, i això ve que en els processos de coaching i en alguns processos de teràpia també, per exemple, la teràpia breu estratègica també es treballa amb els valors de la persona. Llavors, la persona acaba entenent què és l'important per ella. I llavors pot revisar si aquest objectiu que volia està alineat o no. O si al final no l'està aconseguint perquè en el fons, jo vull aquest objectiu, però és que per assolir aquest objectiu he d'anar en contra d'un valor que és més prioritari per mi. És generar consciència, veritat? Perquè no són conscients del tot d'aquest valor o de la importància d'aquest valor, i quan els ajudem a generar aquesta consciència diuen ara entenc perquè això no acabava d'anar bé. Exacte. Clar, hi ha molt un acompanyament a l'autoconeixement, que la persona s'autoconegui més a si mateixa, perquè quan s'autoconeix sap realment el que vol, coneix també les seves fortaleses, coneix quines àrees de millora hauria de treballar, no les que li han dit, sinó les que ell considera que val la pena. Però no des de la vergonya i des de la por, sinó des del tot és entrenable, tot és millorable. Tot és millorable i és un creixement. Correcte. Sí, perquè les persones al final, dins dels motivadors humans, està el repte, que no tothom motiva el repte, però els reptes motiven a molta gent, no? Però n'hi ha un altre que és el creixement, és l'aprenentatge, aprendre i saber més de mi mateix, del món, de les persones, acostumbra a ser interessant per la majoria de persones. Llavors, acompanyar-los en aquest procés de creixement, perquè a vegades la por de la persona d'anar al coach, al psicòleg, és em canviaran.
I això mai és així. O descobrir coses que no vull, obrir portes que no vull obrir de mi. A vegades també és això, a veure què sortirà per aquí, que a mi no m'agrada, que jo no vull acceptar de mi mateix, això també passa. Ja, però què és el que vols? Que estigui ja sempre amb aquesta por? Aquesta és com la típica por de qualsevol cosa. Jo crec que a vegades potser falta una mica que ells vegin realment a l'estat al que poden arribar si treballen això, no? És com, bueno, per això aquesta part el que pots arribar a aconseguir és que és un benestar que va doncs, molt més enllà de ja no només estar molt millor amb tu mateix, sinó de relacionar-te molt millor amb els altres. Clar, que això és veure, no? Que realment vols estar. Visualitzar-te, com vols estar. Clar. I treballar més que tenir que treballar allò que no funciona, no, treballa cap a on vas. I per on vas ja veuràs què pots aprofitar i si hi ha alguna cosa que et manca, doncs, a veure, voy a trabajar-la. Però no perdre de vista. De treure el foc del que no vols o del que no t'agrada. Que la majoria d'empreses, per exemple, no? Quantes vegades els treballadors estan queixant-se tot el dia del jefe, del company, de lo malament que va, no sé quin procés de l'empresa, no? I dius, bueno, és que esteu tota l'estona posant focus en el que no va bé. Clar. Això resta energia, això fa que no estiguis connectat amb les teves fortaleses, això fa que no et donis compte de la teva capacitat, del teu talent, I saps el que fa al final? Que aquestes persones no acabin mai de funcionar autònomes, perquè no tenen confiança en si mateixes. Clar. I quan les persones no funcionen autònomes, saps el que passa? Que s'estressa el cap, perquè hi té que fer feina les persones. O sigui que comença a tenir en compte què estàs fent amb la teva gent. Són més grans del que... Perquè si no els ensenyes a pescar, pescaràs tu cada dia per ells, no? Així que, bueno... Aquest és el concepte de la responsabilitat. Exacte. I que jo crec que és una cosa que també s'ha de començar a treballar quan els nens són petits i que avui en dia potser sobreprotegim una mica massa els nens que per por a que... No, escolta, als nens els has de dir, escolta, tu això ets capaç de fer-ho i ho has de fer. No? I a poc anar incrementant aquestes responsabilitats. Que les seves accions tenen unes conseqüències, que a vegades són positives, quan fiquen esforç, i que altres vegades són negatives. Però si cada vegada que hi ha un problema a la seva vida va a la seva mare, que és el problema que tenen els mestres ara, no? Y diu, oye, mi hijo no le puede castigar porque lo va a traumatizar. Llavors aquest nen, aquella acció, què passa? Mai pot fer un aprenentatge. O inclús l'entrenador. Escolta, tinc un problema amb l'entrenador, papa, mama va parlar amb l'entrenador. Bueno, escolta, potser el teu fill pot parlar amb l'entrenador. Jo detecto certes reticències i certes pors, ja no només a que l'entrenador es comuniqui millor amb els seus esportistes, sinó que a l'esportista li fa molta por comunicar-se amb el seu entrenador. Jo crec que aquí els pares tenen un paper molt important a ajudar el seu fill a que no, és que tu li has de dir a l'entrenador, a mi em passa això, o no entenc això, no? Vull dir, tu has de ser capaç de saber-te comunicar amb el teu entrenador. Mira, aquí, Núria, has tocat un tema fonamental per mi, que és el paper del pare de l'esportista. Perquè jo quan treballo alguna vegada amb un esportista jove, el primer que dic sempre és jo no treballo mai amb cap esportista jove sense abans reunir-me amb els pares. I per què? Perquè a ningú li han ensenyat a ser pare d'un esportista. No. I més si ell no ha estat esportista. O si no, potser ha tingut uns pares que no eren l'ajuda. Però després és molt interessant, perquè des de la recerca de la psicologia esportiva, quan s'han fet alguns estudis preguntant a esportistes que han arribat molt lluny, a tu què és el que més et va ajudar? Un club, un entrenador, un psicòleg, un pare o què? La família. El core és la família i els pares. Llavors, el problema és que aquests pares, moltes vegades, amb la seva millor intenció, no fan el que realment necessita l'esportista. Per exemple, què és el que sí necessitem que facin els pares? Que animin l'esportista. Que en aquests moments, que n'hi haurà, perquè l'esport és un moment molt emocional, perquè avui m'ha sortit un mal partit o una mala competició, o perquè avui no he jugat molts minuts, que els animin i que els distreguin, que diguin, ostres, hi ha dies bons i hi ha dies dolents i no passa res. I ara anirem a aprendre no sé què o anirem a jugar. No donar-li una transcendència i una importància que el propi esportista ja li magnifica molt tot això. És a dir, la teva vida no és solament a l'esport, la família i altres activitats ho són. Això és una part molt important dels pares. També d'animar-los a agafar noves responsabilitats. Després, a reconèixer el que fan bé. Aquest reconeixement que a vegades no arriben als entrenadors. Què és el que no toca dels pares? Dir-los el que fan malament els nanos, ja els hi dirà l'entrenador, tu no tens que dir el que fan malament els pares,
I tampoc toca parlar malament ni d'altres companys de l'equip ni de l'entrenador. Que, atenció, perquè hi ha pares que ho fan. És que, clar, amb l'entrenador que tens que no sap, uau, si treus l'autoritat a l'entrenador, poca progressió farà aquell nano amb aquell entrenador. Que important és tot això. I jo que treballo molt en aquesta àrea, m'he donat molt compte de la importància de les famílies, en l'impacte que tenen en els seus fills esportistes i faig moltes xerrades en aquest sentit per intentar donar eines als pares perquè acompanyin millor els seus fills. I després també a l'hora de treballar, que com deies tu bé abans, has de treballar amb el nano i amb la família. O sigui, és un treball d'equip, és un treball conjunt i no es pot fer només amb l'esportista. Això potser quan ja és més gran, ja és adult... O quan ja sigui adolescent, a partir d'una edat... Però en edats de formació... Ha de ser un treball d'equip. Ha de ser un treball d'equip, però és que inclús... I si pot ser amb l'entrenador. Sí. Això costa una mica més, s'ha de dir. Però ja seria... Però mira, Núria, el que tu dius, treballar amb nanos des de la psicologia, no de l'esport, de la psicologia normal, terapèutica, no es treballa mai amb un nen sense que estiguin els pares. Que no vol dir que sempre han d'estar els tres junts, no? Però s'han de donar indicacions als pares i s'ha de veure la relació dels pares amb els nanos. No es pot treballar perquè al final aquest nano potser està amb el seu entrenador o amb el seu mestre unes hores, però en qui més hores està és amb els pares. I llavors, què estàs fent tu aquí? Estàs fent coses que li ajuden? Perfecte, n'hi ha que seguir fent-les i prendre consciència d'aquestes coses bones que ja es fan. N'hi ha algunes que no, també n'hi ha que prendre consciència que això n'hi ha que deixar-ho de fer. El treball amb els pares és bàsic. També és cert que quan són els clubs, moltes vegades, que organitzen aquestes xerrades amb molt bona intenció, el problema que a vegades tenim, o el repte, hem de dir que és el repte, és que al final els pares que venen ja són els pares que ja fan més bé. Sabia que anaves a dir això. I el tema és com enganxem els altres, no? Aquests pares que passen de tot i que són els que necessiten potser més guia. Jo crec que en programes com aquest, en donar a conèixer, en entrevistes, en parlar-ne, al final, d'alguna manera, doncs els anirà arribant aquesta informació i anem sembrant, i a poc, anem posant la nostra gra de sorra. És anar sembrant, Núria, és com tu has dit, estem en un espai de sembra, de créixer les primers planters en tot el que és aquest món de la psicologia de l'esport, on el coaching hi aporta molt. Hi aporta molt, perquè aporta totes aquestes eines per ajudar, prendre consciència, per escoltar la persona que moltes vegades el que necessita és algú que li escolti per descomprimir-se emocionalment. Sí. Una cosa que no hem fet al principi... Ja només el fet de poder-ho treure ja transforma. Exacte. O sigui, n'hi ha coses, hem parlat de l'autoconfiança i la motivació, però n'hi ha una sèrie de coses que són les que es treballarien des de la psicologia de l'esport, que són, primer, l'autoconfiança, segona, la motivació necessària per entrenar i per entrenar bé, una altra és la gestió emocional. L'esport és un món molt emocional i he d'aprendre a gestionar les emocions, no evitar-les, les emocions apareixeran, però a fer-les servir i a fer-les servir en positiu. L'altre és la concentració, que és el gran tema avui en dia. Estem en un moment en què tot ens crida la nostra atenció i mantenir l'atenció focalitzada, que és bàsic per aprendre a l'escola o per aprendre en el món de l'esport, costa molt i a vegades n'hi ha que entrenar. Després estan tots els temes comunicatius, no? Com em comunico jo amb l'entrenador, amb els altres jugadors si estic en un esport d'equip, les rutines precompetició, n'hi ha moltes coses. Les anomenades soft skills. Exacte. Les habilitats emocionals, comunicatives, socials, no? Sí. Que afortunadament ara estan començant a prendre importància tant en l'entorn esportiu i bona part gràcies també a esportistes que han donat visibilitat a situacions seves, personals, i que jo crec que també afortunadament els líders empresarials també estan començant a prendre consciència de que és bo per ells, pel seu benestar, pel seu rendiment i pel del seu equip. Exacte. Sí, jo penso que hi ha el món de l'esport jo crec que és un món que quan té aquesta part d'espectacle, amb el bo i el dolent que té, doncs és un mirall. Llavors, el món de l'empresa s'emmiralla moltes vegades en el món de l'esport. Tothom, Ara... El món de l'esport, tothom, una de les coses que jo sempre dic en els esports d'equip, dic, ostres, no podem estar gastant els diners als clubs, i estic parlant de clubs de l'ACB o de la Lliga de Futbol o el que sigui, en grans jugadors. Evidentment que un gran jugador és important, però, ostres, que un entrenador és bàsic. O no ho has vist 1000 vegades quan arriba un entrenador
amb un equip que potser canvien un o dos jugadors, que pràcticament tens el mateix entrenador i fa una diferència. Llavors, els entrenadors són importants. Respectar els entrenadors, que aquesta és una altra, perquè els equips de futbol és que arriben els presidents a vegades a dir-li a qui poden alinear o no. O sigui, arribem a unes coses que ja són kafkianes. Això passa també amb altres nivells, Exacte. Doncs, pares que estan en el consell, no? Doncs clar, l'entrenador té que tenir potestat, però l'entrenador té que tenir suport. I té que tenir suport per el que necessiti, puntualment, de fer amb el seu equip o per aquest espai d'un psicòleg de l'esport o perquè jo tingui. O sigui, un psicòleg de l'esport no se l'hauria de pagar un entrenador. I normalment és qui ho fa. Hauria de ser el club. Que és una despesa, perquè inclús a nivell de seguretat social ja, o sigui, tu com a persona, ja és molt complicat que tu puguis tenir una atenció mèdica per part d'un psicòleg. Llavors, tot això està com fora de l'abast de moltes persones. I això és una llàstima. Però això és una cosa que també la nostra societat ho està posant sobre la taula. Perquè, clar, una cosa que s'ha fet, però d'una manera tan petita que no arriba a ningú, és començar a posar psicòlegs a l'atenció primària. Ara, són tan pocs que igual t'atenen dintre de 3 mesos. Exacte. Aquí atenen a una persona molt gran que té un tema molt d'això o una persona molt jove, perquè prioritzen això. Però això no és suficient. O sigui, tenim un sistema de salut que no dona, a part de que la psicologia, entre el que és la psicologia clínica, doncs ara es volen que els psicòlegs facin el MIR, que és es diu el PIR, no el MIR, que és una formació, igual que el MIR que fan els metges, i ho tenen que fer durant 4 anys en entorn hospitalari. I clar, el número de psicòlegs que surten del MIR és tan mins que no dona, perquè n'hi ha insuficients psicòlegs oficials, els que poden treballar en la sanitat pública, en atenció primària, en hospitals, en aquests espais. I aquí haurà d'haver alguna cosa que canviï. Això és un altre espai, no? Però és veritat que s'està demanant i tu veus a vegades en el Congrés que debateixen aquest tema. Necessitamos atenció a la salut pública. També s'està visibilitzant més un problema molt greu, que és el del suïcidi. Per què? Perquè sempre s'ha dit, no, del suïcidi no hi ha que parlar, perquè si se habla del suïcidio, igual lo incentivamos más. Avui se sap que això és una gran mentira. Això és una xorrada. No parlar del suïcidi. Clar, parlar del suïcidi no incentiva més. Al revés, posa sobre la taula que hi ha persones que estan molt desesperades i que poden arribar a pensar això, a fer un intent o a consumar un suïcidi perquè no tenen un suport. I això és un tema molt greu. Es va revelar, es va començar a posar a la taula després de la pandèmia. I mentre sigui tabú, aquestes persones més soles encara se senten, perquè segur que no ho volen dir a ningú. Sí, perquè fa com... I encara tenim més dones que van al psicòleg que homes que van al psicòleg. Bueno, aquest és un altre tema, no? Que jo crec que la dona està molt més oberta a demanar ajuda, a expressar les seves emocions, a obrir-se, accepta més tota aquesta vessant. És una part que jo crec que l'entorn masculí té que apropar-se una mica al femení, té que copiar-los. Sí, és un aprenentatge que s'ha de fer de petits, perquè si des de petit un nen aprèn... Los niños no lloran. O qualsevol altra cosa, doncs ja estem aquí. Ja automàticament et tanques i dius, jo quan estic trist no ho expresso. Perquè els nens no ploren. Si jo ploro seré Els nens no ploren i després la tristesa aquesta apareix després de 3 o 4 anys amb una depressió de cavall perquè no es va expressar, perquè les emocions necessiten un espai d'expressió. Total. Que n'hi ha gent que el té la família, però n'hi ha gent que no, perquè potser té una parella i són molt bons amb altres coses, però a nivell emocional allà no es comparteixen les emocions, o perquè viu sol, o pel que sigui. Llavors la gent necessita un espai on pugui expressar aquestes coses que emocionalment li estan impactant, perquè rebaixi la intensitat emocional. Si no, després és que el seu cap queda capturat per l'emocionalitat. Correcte, el diàleg intern. Exacte. El joc interior. Ja parlaríem aquí llarg i... Moltes gràcies. Ha estat una xerrada... Bueno, jo m'he passat bomba. M'alegro que així hagi estat. Espero que tu també hagis gaudit. Sí, sempre és molt interessant, no? Sempre hi ha molts aspectes, jo crec que els esportistes els hi poden ajudar molt. Els entrenadors, alguns ja van prenent consciència i altres van obrint els ulls poquet a poc. I els pares, doncs, també, perquè allà estan i són una cosa
molt important en la vida dels esportistes i són els que faran que aquell esportista baixi cap endavant o que algun dia aquell esportista, quan tingui 16-17 anys, dirà, mira, passo, jo ja no tengo más ganas de jugar. Sí, que és el que passa, Això no és el meu, no? Jo aquí no... Perquè se'n dona compte que ha estat allà perquè els seus pares l'han estat pressionant. Llavors, això més val que ho sapiguem com a pares, no? Exacte. I deixem que els nostres fills triïn, no?, el camí que volen seguir. Sí. Doncs moltes gràcies, Montse, ha estat un plaer i espero que també hagin gaudit les persones que ens estiguin escoltant. Doncs això esperem i a la vostra disposició pel que necessiteu. Gràcies. Estrenem aquesta nova secció de la jugada mental amb el capítol de la Montse. L'entrevista ens regala molts aprenentatges, però si me n'haig de quedar amb un, seria les emocions necessiten un espai d'expressió. Massa vegades les reprimim o ens autocensurem pensant si toca, si no toca, si ara ho puc dir, si ara no ho puc dir. Quan tenim un espai segur amb un professional, és allà on realment comença el veritable entrenament mental. Jo em quedaria amb això. I tu? Amb quin aprenentatge et quedes d'aquesta entrevista? M'encantaria que ho compartissis a les xarxes o als comentaris, perquè entre tots sumem perspectives, creixem junts i ens expressem.